Thibaut Courtois o Víctor Valdés? Complicada aquesta, eh? Sí, A mi em tira molt sentiment. Sí, el Sentiment, Valdés. culer, Valdés. És que amb els paus és molt bo, també. Courtois és molt bo, però li queda una mica de trajectòria encara. Molt difícil, tio. Tu dius Valdés? Jo dic Valdés. Jo dic Courtois. Koundé o Hakimi? Ostres, bona aquesta, eh? Molt diferents, Tira sentiment, també. Tira sentiment. Molt diferents, eh? Molt diferent, sí. Uf, què dius? Tu ets lateral, tu has de... Ja, és que són tan diferents, tio. Si voleu us dic el sistema al que jugaria aquí. És un 4-3-3. Llavors trio Hakimi. Jo també vaig amb Hakimi. Va, el sistema, T'ha començat el sistema, Començo el sistema, sí. Cannavaro o Rio Ferdinand? Jo dic Rio. Tu no el recordes, a Rio. A mi em tira més Cannavaro. Però no, tu estàs parlant Cannavaro, del FIFA. Mundial 2006, Pilotador, va ser. pilotador... Uah. És el primer mundial que em tira el sentiment italià. Tinc alguna vena italiana. Compartiria en defensa amb Koeman o John Terry? Aquí sí que em tira. És que jo recordo poc, també t'ho he dit. Wembley, Jo dic faltes... Koeman. Koeman. Plantejament ofensiu. Terry no era tampoc massa del meu... No, i cuidado amb els companys i tal. Millor Koeman. Sí, Vestuari tranquil, vestuari tranquil. Roberto Carlos o Alfonso Davies? No hi ha dubte. Bueno, tu, és la teva posició, o sigui... Jo trio Roberto. Sí, home, Roberto. És que tenia una bomba que No. no escape. Res a veure. I molts fills, va sortir l'altre dia. És veritat, molts fills, sí, sí. Kanté o Sidor? La múscul, aquí. Jo aquí tiro per Milan, mític Sidor del Milan. Per mi és més mític, sí. Sí, jo també. Tirem de mítica. Toni Kroos o Paul Scholes? Aquí no tinc dubte, però vull que escolleixis tu un cop primer. A mi no em tira gaire Paul Scholes, la veritat. Toni Kroos, a sobre els últims anys, Molt elegant. molt elegant, molta classe. Kaká o Del Piero? Uf. Autèntica llegenda. Aquí hauré de deixar davant del meu El teu sentiment. meu sentiment italià i aniré per Kaká. Sí, És que la figura del Piero amb el braçalet, amb el deu, que Sí, sí, el no era Piero. cuidado, també. Recordo un gol al Madrid, molt maco És que també. el Piero- Sí, em va fer viure bons moments del Piero, però Kaká. Jo també trio Kaká. A sobre ara ha deixat la Igual té dona més molt... carisma, igual té més carisma que el Piero, això sí. La figura que et dic jo amb el 10 del Piero, el capità. Sí, gol a Old Trafford. És que cuidado. Kaká. Totti o Nedved? Aquí aniria, pues, no sé si... Estàs canviant el sistema ja, No, equip extrem dret, però que va... una miqueta- Estem dret cap a dins, Per deixar-li a Hakimi... Sí, jo igual el canvi de posició amb el que hem dit, el que vaig a triar. Quedaré molt malament, però Nedved no el vaig veure gaire. Jo sí que el recordo, però em quedo amb Totti. Totti, Faré cas, va. llegenda absoluta. Però canviaria amb Kaká, Fotria Totti a la mitja. Sí, és veritat. Neymar o Thierry Henry? Ostres, tio. Aquí toca sentiment molt profund. Buah. Ha anat a fer mal aquí, Sí, tio, Riqui, cuidado. Sí, cuida. Jo necessito Ostres. salsa a l'equip, jo vaig amb ell. Soc molt de Thierry, però vaig amb ell. Va, jo vaig amb Thierry, però per dir-ne un altre, però els dos són... És que no em facis escollir. Robert Lewandowski o Ronaldo o Marco? El gordo, Ronaldo de veritat, no? Sí. Cuidado aquesta, Ronaldo. Jo puc tenir algo de molts brasilers al meu equip a la davanter. Este samba tem misto de maracatu. É samba de preto velho, samba de preto. Uf, defensaran poc, Sí, Però... però l'alegria que donaran al Hosti, vestuari... però Ronaldo... Sí, jo vaig amb Ronaldo, també. Aquest ha estat el nostre 11 ideal Morabanc. Si us ha agradat, doneu-li like i subscriveu-vos aquí. Bien.